productor musical, nascut a Vilafranca, tresora ja una extensa discografia, un total d'11 treballs. La seva és una música molt personal, construïda com una mena de diari vivencial, on expressa un extens ventall de sentiments experimentats al llarg de la seva vida. El Roger és difícil d'encasellar i això el fa únic, és eclèctic i serè a parts iguals. Les seves peces musicals són petites, bandes sonores, i en alguns temes utilitza la veu humana com a pur instrument, motiu pel qual les lletres són fonètiques i no tenen cap interpretació semàntica. Busca sobretot la musicalitat de la veu i ens ofereix una creació en estat pur. S'autodefineix com a compositor de música instrumental i fonètica. Ara bé, a part de la seva discografia, també ha composat en varietat d'estils el cinema, la televisió, el teatre, els espectacles de dansa, els recitals poètics i un gran nombre de projectes audiovisuals i anuncis publicitaris. Pel que fa a l'Ester López, la companya emocional i de vida del Roger des de l'any 1999, és una dona a qui li agrada cantar, com a afició. Tot i que no s'ha format professionalment en aquest àmbit, d'una manera natural va començar a posar veu a algunes de les composicions artístiques de la seva parella. I avui l'escoltarem, tal com ens deia la Maria, cantant un dels poemes d'Estacions Elementals. Com podreu comprovar, el Roger i l'Ester són una parella meravellosa, que tenen molt de talent i que són bona gent, cosa que s'agraeix en els temps que corren. Així que us deixo a tots tres perquè aneu posant la traca final d'aquesta presentació. Gràcies, Pep. Mudar les ales i esvolar les plomes. Viatge metamòrfic a l'exili angelical. Mudar les ales i esvolar les plomes. Deixar constància del pas pel desert de l'ànima, malgrat la calima en manllevi el rastre. Supervivents. Botons esmunyadissos al costurer de la memòria. Relíquies desgastades d'idees romàntiques, de justícia i d'amor. Els supervivents a les trinxeres dels descosits expliquen batalletes dels dits maldestres que provaven insuccessos en filar falòrnies al voraviu. Tinta invisible. Lletra lligada a l'atzar de la impremta de moda. Entre línies, la tinta invisible per viurar a l'avidesa del caníbal. Pertany a un mateix. Decidir pertany a un mateix després de mitja vida regalada als quatre vents. He portat el cabell recollit perquè la ventada no s'hi instal·li i hi faci un niu. L'escletxa visionària de la intuïció m'ha salvat de perdre l'última fulla i les arrels ploren amb cada raig de lluna que conta els seus amors de postes de sol. El cinisme del ratpenat em vol fer pessigolles i el meu silenci el catapulta a l'altra banda del mirall. Allí restarà engabiat fins a trobar un altre diable que vingui carregat d'ànimes robades.
qui no té. Res a oferir. Qui no té res a perdre. Oferir el que no es té no serveix de res. Res a fer aquí. Res. Ves. Ves. No fa poeta. No fa poeta suar. No fa. No fa. Ni fa ni res ni sol. Déu-n'hi-do. Quin to de ferum se m'atansa, se m'abraça, em col·lapsa els sentits. Un temor ignot em contrau els pits. Mans i peus treuen fum i em porten lluny. No fa poeta suar. No fa poeta. No fa. Robin Hood. No hi ha llaguts ni valls i en Robin Hood fa campanya pels carrers del món. Porta un vestit verd descolorit i el posat seriós. 4 cecs l'escolten i 2 sords se'l miren. S'omple la boca amb paraules buides. La memòria de temps antics li fa una jugada i la sorpresa d'aquesta traïció íntima li provoca un tic nerviós que li força un somriure desdibuixat. Els cecs no entenen el silenci. Els sords li veuen les dents d'or i marxen amb el gris a les parpelles. Dolor antic. Les entranyes supuren un dolor antic. La geometria de la natura morta del porticó desenfoca la mirada. La purga existencial continua. Un sanglot proscrit s'obre pas per la cavitat inflamada buscant una sortida. Sentit únic. Jugar-se l'últim alè o defallir i dissipar-se si les manilles d'altres vides l'atrapen. Ni més, ni pus. Botins desangelats. Mantra magnètic aliè al tangible feix de carn que es dessagna sobre el filtre de l'existència. La inexorable fressa acapara la voluntat de l'orri d'agost. Botins desangelats a les trinxeres. Aquesta molt adient en els dies que corren. Però jo com vull.
Plouen sagetes. Plouen sagetes amb la cadència flegmàtica de la lluna negra, que plora en silenci a recer dels núvols. Metzina discreció, a fibló platejat que s'obre pas en la fosca i fa diana, sense recança. Cerca. Requerida l'asèpsia ronyosa de la seta, en el deliri febril de la pluja incessant del temps. Els dies se m'arrapen a la pell, encetada pel desfici amagat de la cerca incessant del meu jo. Llarg viatge. Clama el cel emplomat un exèrcit de falanges reumàtiques. L'esperança extenuada s'intueix entre la boira baixa, que fent-se la despistada aconsegueix l'objectiu. Ofega el desig de llibertat dels malgirbats que somien amb Ítaca. Llarg viatge. Fantasmagoria en les estacions elementals d'una existència destinada a conviure amb el so de les cadenes, esmorteint per la inconsciència. Com aneu? Nou inici. Mastegar metàfores a l'ombra esquerpa de l'um. Resoldre, ser valent i no llevar-se la vida encara. Subornar els voltors amb paraules buides al punt d'una prosa esgrogueïda per l'ombrívola consciència dels autòmats. Escopir les restes lucíferes per adobar el fangar d'un nou inici. Sí.
m'he enrotllat massa, potser xerrant abans. Acabarem amb un parell de poemes i després farem la peça final. Corranda. Corranda de sinònims pel passadís. Salts i girs entre parèntesis que no poden contenir el batec embalsamat d'una dansa antiga. Mitjons foradats. Cicle ingràvid. Anunci d'una nova vida. Un salt de fe que renta les mans de veritats absolutes. Vestits maniqueus de talla única a la pira. Els mitjons foradats indiquen les coordenades. Ens acabarem amb la peça, la cançó, més ben dit, del darrer poema de les estacions elementals. Esteu vius encara? Les paraules ressonen al carrer de la buidor. M'hi passejo i les trobo assegudes, fent ganxet i esperant el seu torn.